Bueno, ya recogiendo los últimos que llegan del camino, ha habido unos 80 inscritos, 84, y ya directo para Yuc, a por el chocolate caliente y las galletas. Bé, la pujada de 2018 ha estat, en principi, un èxit, no ha hagut res de nou, tothom ha arribat bé a Lluc, pareix ser que les previsions s'han complides, unes 8.000 o 10.000 persones de 45 pobles de Mallorca que coordinam d'una manera, de la millor manera possible, i, bueno, tot un pla de seguretat, un pla sanitari, protecció civil, policies locals, ajuntaments, govern, consell i després una sèrie de col·laboradors de cases comercials que ens ajuden. Podem dir que aquesta pujada de 2018, una vegada més, i després de la suspensió de l'any passat per mal temps, repeteix que ha estat un èxit i vull donar les gràcies a tothom. Moltes gràcies.